Hola, què tal? Benvinguts. Una setmana més. Nosaltres seguim aquí, eh? Perquè ens ha agradat tant. L'únic que jo ara tinc el Montseny, al darrere, i en Quim té les torres de Colls i Sospines, igual. Estava pensant que la gent del Neolític era més renoca, que parlàvem abans. Renoca, era més renoca. Perquè era oi, renoc, fots, sí. Si això et fots així, a prendre't el típic aperitiu del Neolític, de, jo què sé, de un combinat de suc de mamut amb Velociraptor, doncs quedes, et fot mal la ronyonada. Si vas a fer dret, però si fas amb una taula de càmping... Exacte, quedes així. Quedes així, exacte, que no fa mal a cervicals, però és una mica incòmode haver d'aixecar cada vegada... A més, els càmpings, val més que no aixequis gaire el braç, perquè la gent no... Solen... Sí, exacte. Portem 20 programes, sembla que fa 4 dies que vam començar. Sí, no, i com passa el temps. Programa número 20, i a més, amb la primavera... Sí, oh, que és maca la primavera, i m'agrada molt la primavera, només trobo un petit problema la primavera. Ja no parlava, que no era tot alegria. A la natura en general hi trobo un problema, no un petit problema de res, la natura en general, que no està fumigada. O sigui, ara et mires aquesta herba d'aquí terra, Albert, enfoca aquesta herba d'aquí terra, ara li fotré una putada, perquè... Sí, ara sí. Llavors dius, ostres, quina herba més tullida, quina més mullida, que és quina herba més confortable, més esponerosa, i paraules que no sé què volen dir. Però de fet, que tampoc ha plogut gaire. Però t'hi tires... i al cap de 5 minuts ja estàs gratant. Sí. Perquè segur que hi ha alguna espècie que se't fot per no sé on, o formigues, és acollonant, eh? Les formigues es foten per tot arreu, es foten més endins que la sorra de la platja. Tu no t'has tret sorra de la platja 15 dies després d'anar a la platja? D'algun forat, d'algun recoveco... De racons aquests que tenim. Doncs d'alguna junta del cos, doncs això és el mateix. Llavors, a l'estiu te'n vas a estirar a la piscina amb aquella herba que dius, oh, que bé em refrescaré, t'estires i ja pugen pels turmells les punyeteres formigues. Tot fumigat. Escolta, i els grills, fotem uns MP3 a la nit, i ja està, fotem un bafle aquí en aquest arbre, un altre bafle a l'arbre aquell d'allà, i la nit, cri, a l'estiu, en comptes de grills, hi fotem xitxarres, es diu allò, xitxarres, o pitarres, no. Com es diu allò, calla que fa... Com? Cigales. Cigales, bueno, és igual. Sí. No. Oh, cigales, jo les veig sobre una planxa, però és igual, sí. doncs, cigales, cigarres en castellà, cigarres, ara. Ai, biòlegs. Doncs això, gravem, els portem gravades i ja està. I el clima sempre 21 graus a fora, perquè ara hi ha dies que passa la primavera, t'envalentones, avui venim cap aquí, he vist un tio amb màniga curta, aquest llepa segur. Segur. I els altres, els que no ens en refiem, encara anem abrigats, que podem agafar el xarampió també, el xarampió podem agafar, però bueno, jo què sé. I tu no t'agrada la natura ni la primavera? Sí, m'agrada tot. Mm-hmm. Pots acotar més? M'agrada la natura i m'agrada la primavera. Però pots acotar una mica més? Pots desenvolupar l'idea una mica? O et fa mandra? Mira, ens arriben uns visitants aquí que ens desenvolupen aquesta natura. Jo m'agrada més perquè el vespre és més clar, perquè doncs és això, no hem d'anar tan abrigats, no hem de portar tanta roba a sobre. No gastes tant gasoil de calefacció. També. Aquest és un punt molt important. Em sembla que el que m'agrada més de la primavera és que no gasto tant gasoil de calefacció. Sí, i el gas. Per això sol, la primavera i l'estiu ja són importantíssims. I t'esveres a la primavera? Vas més esverat? Ja no ho sé. Ja no ho saps. Volia dir en tot l'ampli espectre de que un es pot esverar, eh? Ja. Si no, t'animes més i poder fas més bestieses. També hi ha més bestieses, sí, exacte. Sempre surts més i sempre, doncs, bueno, l'hivern poder no ve tant de gust fer un gin tònic, la primavera ja te'n pots fotre un i a l'estiu ja te'n pots fotre dos, perquè, entens? Ja. Sí. Jo aquest final de reencarnació, la primavera, se me'n refot bastant. Sí? Sí. Vull dir, no... M'emparella poc gasoil. Sí, és l'únic. Que per cert, em sembla que deixar la calefacció molt alta a casa. Sí? Ara vinc. Vale. Això no ho sé.